Languages connect people. It builds bridges, and sometimes it makes you feel at home. I per això he après valencià, per sentir-me a casa. I d'això mateix parlarem avui. Benvinguts i benvingudes al podcast S'épanouir avec Laura, un espai per viure les llengües, descobrir el món i créixer amb cada experiència. Avui tenim la gran sort que ens acompanya un convidat molt especial. Hola, Kevin. Hola, què tal? Kevin, conegut com Kevin Abroad in Valencia, un creador de contingut estatunidenc que parla valencià amb naturalitat sorprenent, ja ho veureu, i que fa 7 anys que viu a València. Conta'ns un poc sobre això, Kevin. Sí, que jo vaig mudar-me així fa 7 anys per l'amor, com no? Oh. Sí, que vaig conèixer el meu home ahir als Estats Units, vam passar 2 anys ahir i després vam dir, mira, no m'agrada massa, tornem a València. I sí, i des d'aquest moment estic així. Molt bé, és molt interessant. Ara ens contaràs més sobre la teva història. La veritat que els teus vídeos, que són una mescla d'humor, de canvis, de contrastos culturals i d'autenticitat, saben mostrar a la societat la nostra veu, la nostra llengua dels valencians i també de la comparació amb els Estats Units, que és molt interessant. I abans d'entrar en matèria, m'agradaria agrair a la Universitat de València i al Servei d'Informació i Dinamització d'Estudiants, el CEDI, pel seu suport a través de les ajudes fora de classe que han fet possible aquest projecte. I, per suposat, a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació per acollir-nos a aquesta aula, a la sala Enric Valor de la Facultat de Filologia. Ara sí, et dono la benvinguda. Vull que contes un poc més sobre el teu dia a dia. El teu dia a dia és igual que a les xarxes, perquè a les xarxes combines diverses llengües, no sols l'anglès, sinó també el castellà i el valencià. Sí. El teu dia a dia és així també o parles 100% en valencià o 100% en anglès? El meu dia és una mescla. Al final és valencià-anglès, quasi tot. O sigui, jo a casa parlo valencià-anglès, o sigui, el meu home és una mescla de tot. Quan vaig per carrer, de normal intento parlar valencià, sempre a voltes he de canviar al castellà i tal, com està la cosa, però de normal al carrer és valencià. Això sí, i a casa més en anglès. I en la feina també de normal és en anglès, perquè treballo en anglès i tal, però jo sempre estic ahí, jo tinc el cap, un cacau. Al carrer parles valencià, però això significa que la gent quan es dirigís a tu et parla en valencià? De normal sí, Uau. Sí que passa. Jo sé que visc quasi al centre de ciutat, en extramurs i tal, i sé que hi ha molta gent que pensa que no, però jo trobo en la meva experiència que de normal, si tu es dirigissis primer en valencià, la majoria de la gent te contesta en valencià. Ja que no, però vull dir, tot el món t'entenc i jo mai he tingut cap problema. Molt interessant, m'agrada molt la teva història. M'agradaria també que ens contares el gran per què vas començar a estudiar valencià, si era realment pel teu home o perquè tu vas arribar així, si coneixies ja la llengua quan vas arribar així o si va ser un xoc. Per a mi, a veure, jo vaig vindre així amb alguns coneixements del castellà ja. Molt bé. Bueno, jo pensava que parlava el castellà, però no era el cas. I després, jo ja coneixia l'existència de valencià i tal, coneixia, jo què sé, 2 o 3 paraules, el bon dia i poc més, però sí que va ser un moment crític durant els primers Nadals, perquè primer vam anar a Vila-real, la família del meu home és de Vila-real, vam anar allí, jo què sé, érem 30 persones o 25, tots allí en la sala de la iaia i tots parlant o en valencià o en castellà, canviant, perquè ells canvien completament. I jo estava en plan, no sé què està passant. O sigui, realment va ser un plan, si vull connectar amb aquesta família, he de parlar en valencià, sí. I després, aquests mateixos Nadals, vaig anar amb uns amics que són d'Algemesí, vam fer un viatge entre els amics i tal, i entre ells parlen valencià, 100%. I tinc un amic que tot el rato m'estava traduint tot, durant tot el viatge. És una faena. Que és molt bonic, ho facin per tu i també ell segur que la seva ment aniria molt més àgil a l'hora de traduir, però per a connectar amb la gent, que és el que tu has dit. Clar, i va ser al final del viatge, quan ja tornàvem, em va dir, mira, Kevin, així ja s'acaba. Tu vas aprendre valencià sí o sí. I vam començar aquest viatge perquè teníem 6 hores de cotxe practicant el valencià en ell. I ja, això va ser en plan, no sé,
el primer pas. Molt bé, m'agrada molt que començares a aprendre valencià amb gent que és valencianoparlant i no directament a una acadèmia, que és el que fa molta gent, sense saber res, va, a l'EOI. Però després sí que vas estar a l'EOI. Sí, després sí, clar, perquè, a veure, jo no vaig a obligar els meus amics a ser el meu profe particular sempre. Per això pues, vaig anar a l'EOI, vaig estudiar alguns llibres també, sobretot per la gramàtica, un poc per autoaprenentatge i tal. I després l'EOI, i la veritat, ara estic en l'EOI també, ara en el C2. Ja Estàs veurem. en el C2? Jo estic en el C2, ara no sé com, però bueno. No saps com, no, totalment. Sí, per a mi ja eres nadiu, o sigui. Que bueno, gràcies. I m'ho estic passant molt bé. Ara estic només, o sigui, no me cal cap títol ni res, ni certificat, jo només estic ahí per a seguir practicant i tal, i m'ho passo bé. I ara que has connectat amb la gent que ja parles valencià, que ja estàs al C2, què li diries a tota aquesta gent que encara pensa que el valencià no serveix per a res? Jo crec que s'ho ha de mirar, vull dir, o sigui... Molt Isa, ja s'ho ha de mirar, i ja està. S'ho ha de mirar. I ara també m'interessa molt què fa la gent quan estem parlar valencià per primera vegada i tu dius que eres dels Estats Units. I per això vull mostrar-ho clarament amb un vídeo, que és el de les xarxes socials que tens a TikTok, si vols posar-lo. El tenim així preparat perquè és un vídeo que jo crec que és dels, no sé si dels primers que vaig veure, però dels primers que realment em va fer dir aquest home el vull per al meu podcast, o sigui, em va agradar molt, molt el teu humor, la forma en la qual vas agafar una temàtica que és així, una mica problemàtica així, i la vas convertir en humor i en gràcia, i després els comentaris van ser xulíssims, que també els llegirem després. Si vols donar-li la veu. Vale, perfecte. I jo poso el vídeo. Molt bé. La veu ja està. Posem el vídeo. La mateixa pregunta, que és de quin poble eres? I jo sempre tinc la resposta de Estats Units. I d'ahí sempre tenim 3 reaccions possibles. Primera reacció. I si quin poble és? Segona reacció. Sí. Sí que tens un poc cara de guiri allí, però en sèrio, d'on eres? I la tercera reacció possible, que és la millor, sempre és... Molt interessant, la veritat que molt interessant. I què et va sorprendre d'aquest vídeo de les reaccions? Perquè jo les he llegit una mica totes i és molt guai veure com gent que no et coneix de res et diu coses com què? Això no pot ser! Eres brutal o m'encantes o parles millor valencià que jo. Què opines? A veure, passa prou, I no ho dic per a... que bo soc. No, la veritat és que passa prou, sobretot al principi, perquè si no només dic hola, què tal, molt de gust, pues ahí ja queda bé i la gent no pensa que soc dels Estats Units. Després ja parlem un poc més i ja diuen, ja se nota algo. Però sí, és molt graciós perquè la gent de normal pues, no s'ho creu. No s'ho creu i hi ha molta gent que diu això, que pues parles millor que jo i tal. Que és mentida, però és que jo crec que els valencians teniu autoodi. Autoodi, sí. D'això n'hem parlat també en altres episodis. La veritat que a la mínima també ens sorprèn molt que a la mínima que una persona que no és d'ací, que parli valencià, és com, a banda de que, òbviament, ho agafem com una cosa superbonica i ens encanta que els guiris o els no guiris, qui siguin, els francesos, els alemans, qui siga, parli valencià, a banda d'això, sentim com una mica de, uau, parla millor que jo, o sigui, realment parla millor que jo. Sí. Però bé, què és parlar millor? O sigui, també no anem a entrar a l'IWIP, però hi ha molts temes. Has rebut alguns comentaris com Acho, hablas mejor valenciano que yo, que soy valenciana y llevo toda mi vida estudiándolo, jajaja, adoro. ¿És cert que eres dels Estats Units? No m'ho crec. Que no ets valencià? Jaja, és que no estem acostumats. Soc de Menorca i ve molta gent anglesa a viure i ningú s'esforça en aprendre el català o menorquí. Tothom espera que parles anglès. Gràcies per aprendre. És molt bonic, no? Tu quan llegis això, què sents? Sí, en general són comentaris molt bonics. O sigui, la gent, la veritat, o sigui, el 95% dels comentaris sempre són superbonics i està guai perquè jo no sé, o sigui, jo a voltes no sé què pensar perquè per a mi aprendre valencià vivint a València per a mi és com el mínim.
l'esforç mínim Deuria ser. hauria ser. No ho és, però No ho deuria. és, però això és la meva mentalitat. I hi ha molta gent que està en plan com si jo fora, jo què sé, el superhéroe que està així salvant el món i no fa res menys el mínim. Ja. I per això a voltes no sé què pense. Realment, a mi sí que em sembla que eres, no deuria ser, però sí que eres una mica de superhéroe per a la gent que ve de fora i que l'animes a aprendre valencià, perquè moltíssima gent que escolta els teus vídeos, que per cert són una mica multilingües, diria jo, tens vídeos en valencià, en anglès, no sé si en castellà tens algunes expressions o algunes dites, no? Però a banda d'això, arribes a molta gent en el sentit de que també arribes als anglòfons. I és molt interessant que els anglòfons ho vegin per a la gent que vinga així a viure, que diga, uau, això es pot fer, no? Això existís. No és una llengua a part, ni és una llengua que no existisca, ni és una llengua rara, ni estranya, ni difícil, ni complicada, sinó que sí que es pot, no? I aquest missatge, la veritat, que em sembla molt interessant. I també parlant del tema bilingüisme que utilitzes als teus vídeos, m'agradaria saber més o menys si notes una gran diferència d'audiència i de likes, etc a l'hora de parlar en valencià, perquè tens vídeos 100% en valencià i també en tens 100% en anglès. Sí, a veure, jo crec que la majoria dels comentaris que tinc de normal són valencià no parlants, són gent de València, o a voltes són gent estranger que viu així, o que viu a Espanya, o que viu pues, a Europa en general. De normal no són pues, gent random americana que està en un poble i no saben res. Això no passa massa. De normal és o la gent d'ací o la gent pues, que està en Europa en general, i jo crec que això és un poc per l'algoritme que de normal prioritza pues, la geolocalització i tot això. Molt interessant. No ho havia pensat en això. No ho havia pensat. I creus realment que les xarxes socials poden ajudar a normalitzar la llengua? Jo crec que sí. Home, a veure, precisament per això, bueno, sé que hi ha molt creadors de contingut que ho fa també. Sí. En el meu cas, l'objectiu és un poc ser un pont entre les dues cultures, no? Entre l'americana o l'angloparlants i la valenciana. I també l'objectiu és normalitzar que la gent que vinga des de fora sàpien que així se parla valencià. O sigui, perquè hi ha molts, per exemple, si jo penso en gent que fa contingut paregut al meu, sempre són anglès i castellà. Però mai veus una persona que ho fa en català o en valencià o mallorquí o en qualsevol llengua cooficial. Perquè potser ni saben que existeix. Exactament. De normal, jo tinc molta gent que m'escriu i em diu, escolta, ni sabia que això era una llengua. Jo pensava que era que deien algunes frases fetes i ja està, ja. Un castellà un poc xapurreado. Exacte. Jo també sé veres que ara que ho dius he conegut molta gent, a mi que m'agrada molt viatjar i tindre amics internacionals i tot, que venien així a València i han visitat València i no sabien realment què es parlava. També és de veres que els estrangers solen vindre a llocs molt turístics o simplement al centre o llocs concrets de València, que no és el mateix que anar a la Granja de la Costera, al poble de mon pare, a veure què parlen, perquè ahir en castellà no vius. Així en castellà vius, desgraciadament, desgraciadament no anem a criminalitzar tampoc la llengua, però és trist, el que vull dir, és trist que la gent no sàpiga inclús que és una llengua. O sigui, ja més enllà de si es parla o no, de que és una llengua. Jo he tingut, gent que m'ha escrit, perquè venen així de fer un poc de turisme i tal, i me diuen, escolta, jo no sabia que en Espanya se deia carrer per a calle. No, això és en valencià, això no és castellà. Clar, que la gent es pensa inclús que és un dialecte de l'espanyol. Un vocabulari diferent i ja està. Que fort. Justament també ahir en el podcast que vam gravar en Cabra Fotuda i Barnaby parlàvem un poc del que és ser activista lingüista i a mi m'agradaria preguntar-te si tu realment penses que el fet de parlar en valencià a les xarxes socials és fer política. Jo crec que sí. A veure, jo crec que parlar l'idioma en si ja és política, però sobretot en xarxes. Bueno, jo sóc una persona que jo crec que tot ho és política, però... Mal. No, és interessant, vull saber això. Què vull dir? Jo sóc un immigrant gay que parla una llengua minoritzada. O sigui, tot és política, per a mi, bàsicament. Però sí, al final, vull dir,
parlar la llengua en les xarxes al final per a mi és un acte de rebel·lió. Perquè vull dir, la gent... I, per exemple, Cabro Futuda segur que ell rep molt més comentaris així més roïns també. Sí. Que ho sabrà també. Només per el fet de parlar en valencià. Vull dir, si hi ha gent que comenta parla en cristià només per escriure, o sigui, per posar alguna cosa en valencià en les xarxes, pues ja saps que això és un acte polític. Sí, i tu també reps aquest tipus de comentaris? Sí, a veure, jo de normal, sí, el que passa és que jo tinc filtres per a ja llevar-los automàticament. Molt bé. Perquè no vull passar-me mal, perquè això sí que dic... Totalment, sí, totalment. O sigui, I per a què? Exacte, per a què? Però també perquè jo no vull que els estrangers vegin aquestes coses. Saps? Que jo no vull que els estrangers que venen així... Vegin aquest odi. Vegin aquest odi, perquè diran, pues, entonces, ¿per què he d'aprendre valencià si esta persona diu que està mal? Saps? Jo ni vull que ho vegin, saps? Un poc... Que bonico. Fas molt... Veus? Perquè eres un superheroi, si fas coses per nosaltres que no ens imaginaríem que algú farà. I més dels Estats Units, vull dir, perquè també està aquest tòpic de que la gent dels Estats Units no aprèn altres llengües perquè l'anglès és internacional i allà on vas pots parlar en anglès. Però per a que veiem també un clar exemple de que no allà on vas pots parlar en anglès. Si vas en la família del teu home o a la granja de la costera, allí parles anglès i van a mirar-te una cara de què és aquesta llengua que m'estàs parlant. Però bé, tot això gira un poc sobre el mateix tema. Jo crec que a mi sempre m'agrada parlar de normalització, de política, tot això, ja sabem. I em sembla molt interessant justament que et posiciones, perquè en temes com quan va passar tot allò de la tria del valencià a les escoles, et vas posicionar i vas fer un vídeo sencer en valencià parlant del per què per a tu, siguent estatunidenc, era important i per què tu veies, des de la teva opinió, que era important votar el valencià, ja no sols perquè t'agrada o no perquè no t'agrada, sinó perquè siga una cosa que es puga elegir, no? Que tinguin per almenys el dret d'elegir a l'escola parlar el valencià o estudiar-lo. No? I ja sols en això jo ja crec que clarament ja és fer política i ja és posicionar-se i vulguis o no, ningú és millor ni pitjor per posicionar-se més o menys. No estem dient això perquè també sorteixen altres temes com la gent que és catalanoparlant, com la Dulceida o la Laura Escanes, perquè després no parlen en català a les xarxes socials. Això és un altre tema que també es pot debatre, però és gran. No sé si tu vols comentar-lo per damunt. Sí, a veure, sí. Jo ho faig precisament per això, per dir que almenys parlar en valencià, això és un dret, és una opció, i pels valencians és la seva llengua. Vull dir, volen o sigui, hi ha gent que no vol, però vull dir, pertany a vosaltres. Vull dir, o sigui, teniu el dret, però també, no sé, l'honor a parlar-lo, jo crec. O sigui, vull dir, i no per res. És una cosa que és... Parlar més idiomes mai te llevarà res, vull dir... Totalment, totalment. Però també està el tema, no volia clavar-me, però anem a clavar-nos una mica, també està el tema de la Dulceida, quan va rebre les crítiques, va dir, crec que en una entrevista de Juliana Canet, va dir, jo sóc igual de catalana que tu, i després tenim els valencians que diuen, jo sóc igual de valenciana que tu, quan realment sols parlen, diuen amb un valencià o falles algo de falles o després fan la mocaora o fan el Sant Dionís i realment què estan fent per la llengua. Jo crec que al final això és un poc de lo que hem dit de l'autoodi, perquè conscientment o no ells realment estan, bueno, no sé com dir-ho en valencià, de fet... Com dir-ho en anglès, així són multilingües. Tokenizing the language. Val. Vull dir que és una cosa bonica, xula, que ho fica ahí en l'armari, però no la gaste. Sí, seria algo com idealitzant, no. No, és més com dir, jo dic aquestes 3 frases en valencià per quedar bé i ja està. Clar. Saps? O sigui, romantitzar, pot ser. Un poquet, sí, exacte. No sé. Estic intentant buscar. Jo és que soc traductora i quan no aconseguís traduir ara... I el meu cap a voltes és així. Sí, totalment. Que interessant, m'agrada molt, la veritat. I també passant de... Volies afegir alguna cosa? No, bé. Passant de llengua a xarxes concretament, m'agradaria saber
com se't va ocórrer començar realment a TikTok o a Instagram, no sé tampoc en quina plataforma vas començar, fent concretament xous culturals entre València i Estats Units? Perquè no sé si vas començar abans de començar a viure a València. No, era després, a l'estar Després. així ja. Sí, Val. I vas començar directament fent els vídeos en anglès i a poc vas començar en alguns vídeos en valencià? Sí, a veure, jo crec que al principi era vídeos en anglès i després deia pues, alguna cosa xicoteta en valencià. Sobretot perquè al principi, els primers vídeos que vaig fer, pues, feia alguns vídeos en plan per informar els guiris i tal, i tots els comentaris era fora guiri, fora, o sigui, saps? En plan... sí, en plan comentaris de hate i tal, dic, val, pues vaig a fer alguna cosa en valencià per a que la gent m'acollisca millor. un poc més, saps? Sí, perquè jo sabia... A veure, perquè vaig començar tot això de les xarxes, precisament perquè jo tinc un blog, que és un blog de turisme i tal. Sí? Sí, de què fer en València, Dis com et coses. dius, així et seguim tots. És el mateix, de abroadinvalencia.com. abroadinvalencia.com, vale, Sí. kevinabroadinvalencia.com. Exacte. No, o sea, Kevin no, o sea, abroadinvalencia.com. Sense Kevin. Sense Kevin. abroadinvalencia.com, tots a seguir a Kevin. Sí, i res, bàsicament són pues, articles i tal de coses que fer en València, que, si vens així, que són les coses que pues, has de saber i tal. Un poc el mateix que faig en les xarxes, però en format més llarg, escrit i tal, sobretot perquè, ja saps, jo quan vaig de viatge, segur que tu fas el mateix, dius, què fer en aquesta ciutat? Totalment. I quan jo feia això, sempre eren coses ruïnes. I jo dic, i es nota que esta està escrit per una persona que ha passat 2 dies així i no sap res del tema. Saps? I en València el mateix, que eren coses en plan, jo què sé, que menges una paella per a sopar en no sé quin bar, saps? O vas a la plaça de l'Ajuntament a menjar menjar autèntic. Jo sí, la plaça de l'Ajuntament, clar. Pues vaig començar això i dic, mira, jo crec que puc ser un bon pont per a les dues cultures. Vaig a començar a fer aquests articles perquè la gent sàpia què fer en València quan vinguen i tal. I després vaig dir, mira, pues vaig a fer faré les xarxes també per a arribar a més gent, per a complementar-la un poc, o sigui, el blog. I al principi anava per més o menys el mateix estil en les xarxes, perquè això està dirigit als angloparlants 100% el blog. En un dia m'agradaria traduir-ho tot en valencià, però això és per un futur, quan tinga... Projecte per al futur. Exacte. Quan no només és Kevin fent-ho tot. I això, en les xarxes feia el mateix i clar, vaig rebre aquests tipus de comentaris que eren un poc roïns i tal, i dic, vinga, doncs vaig a fer les dues coses per a compartir i ser un pont bidireccional. També per als valencians per a saber un poc més dels Estats Units i per als americans per a saber un poc més de València. I coneixes gent dels Estats Units o d'on siga que hagi vingut a València per tu o gràcies a tu? Sí, i tinc molta gent que m'han trobat per blog i després me diuen escolta, està genial, si me pots, jo què sé, contestar X pregunta i tal, si me pots orientar un poc més sobre la cultura i tal. I jo sempre faig aquestes coses perquè és de veres que la gent ve així i no saben res del tema, no saben res de l'idioma i tal, i venen gent, me pregunten i els dic, vale, me pareix perfecte, perquè me diuen, bueno, és que estava pensant en mirar una acadèmia per aprendre el castellà i tal, i dic, molt bé. Està genial. Està genial. Apunta't el valencià també. Molt bé. Que també te quedarà. De fet, promocionant una mica, en el CAL, que és el Centre d'Aprenentatge de Llengües de la Universitat de València, tenim uns cursos d'A1 i d'A2 per a tota aquella gent que siga o tant d'Erasmus o que vinga a treballar o el que siga que vulgui aprendre el valencià totalment gratuït i amb unes professores espectaculars. Ja sabeu que en el CAL de Blasco Ibáñez podeu apuntar-vos així com a promoció ja interna i també perquè a mi em sembla superinteressant. Cada persona que ve així a València i no sap parlar valencià, jo sempre dic, mira, al final vas 4 horetes a la setmana totalment gratuït a passar-te-ho bé, a conèixer gent que està en la mateixa situació que tu i és superxulo. Molt bé.
pues després m'ho passes, perquè Després te això és passe. interessant, sí. I després te passe. Podem fer promos inclús per Instagram, si Clar. vols. Molt bé. Jo no me paguen, no me paguen, ho prometo. Exacte. Molt bé. I a mi m'agradaria també preguntar-te si hagueres d'explicar com són els valencians a un amic teu dels Estats Units, què li diries? Pots utilitzar o frases o 3 adjectius o una imatge que penses que et definisca, que no siga una persona en bous i en una paella, per favor. Sé que no vas a dir-ho, però... Ja, per si de cas. Per si de cas. A veure, en símbols i tal, jo crec que és difícil, però crec que per a resumir, jo crec que els valencians són molt més directes en general que els angloparlants. Clar, és de veres. Sí, ara que ho penso, sí. Això, i bueno, després ho parlem, que són molt més directes. Els agrada molt el carinyo, o sigui, l'espai personal no existeix. O sigui, això s'ha de dir als americans perquè sí. Ai, jo t'he donat 2 besos, a veure si ja... No, jo ja estic acostumat. Ja estàs sí, no. Però sí que és de veres que va vindre la meva germana o alguna volta i només en consum, en el supermercat, diuen, per què m'estan així? O sigui, per què no tenen espai personal? Per què no s'aparten? Per què no... Són així, no? I ja està, és una cosa que... I és una cosa que et va xocar però t'agrada o te desagrada? Ara m'agrada. Jo crec que sí. A veure. Al principi és... Al principi me xocava, prou, la veritat. Ara m'agrada. Sobretot m'agrada que això, sobretot, quan estàs parlant amb gent i tal, pues això de que toquen el braç o el que sigui, això m'encanta. Em pareix molt bonic i ara m'encanta. Això del supermercat sí que és de veres que a voltes dic, a veure... Quan et diuen bonico, bonica, i dius, ui, pues no te corregui de res. A mi això m'encanta, veus? Bueno, això està bé. Jo me referís més a si tu estàs així agafant algo i te ve la persona i te claven. Això sí que me molesta. No, això és mala educació. Això no és rosar amistat ni ganes de fer amics, això és mala educació. Ja. Que bueno. Per a mi. Sí, pot ser. Però jo crec que, per exemple, en el meu poble això seria impensable. En el meu poble... No has dit com es diu el teu poble, si vols dir-ho, és un moment. És de Carolina del Nord, que però és un és del poblet... sud. És un poblet concret, el nom del poble. Això és l'estat. El poble és Wilmington, que és una ciutat que té... Sí, m'ho vas dir, però no recordava. És més o menys com Castelló, de població, però molt més gran. O sigui, molt més... Clar, als Estats Units sempre és més espaiat i hi ha menys habitants, no? Sí, exacte. És un poble curiós perquè és d'estudiants, perquè té una universitat ahí, és d'estudiants i jubilats. O sigui, que no hi ha entremig. O sigui, no hi ha gent de 30 a 40. Exacte, és o jubilats rics que estan allí en la platja o els estudiants i tu vas dir, fins que no em jubile, sí que fas. Bravo, exacte. Però és molt bonic. I això, que estan en sud i tal, que tenim pues, un caràcter especial i això és impensable. O sigui, tu vas a un supermercat i si hi ha algú que està ahí agafant algo que tu vols, tu mires una altra cosa encara que no t'interessa i estàs ahí fingint com si passant de temps. Inclús agafes un altre producte que no vols. A veure. Que interessant. I després quan se'n vagin ja vas ahí. Que guai. I tu penses que la manera teua de ser actualment ve condicionada d'haver estat així molts anys? Sí, jo crec que... Perquè jo te noto com si fores valencià, vull dir, no note ni una distància, ni que sigues menys directe, ni que sigues menys, no sé. Jo crec que encara soc menys directe que els valencians, però més directe que els americans. Ara estic un poc entremig. Sí, que sigues de veres que a voltes torne i tinc un reverse culture shock. Sí, o sigui, no sé... estic en plan, els americans, per què feu això ara? M'encanta. I més enllà del que fa o no la gent o de les actituds o tal, alguna cosa que t'hagi sorprès quant a la cultura, les tradicions, els horaris, per exemple, els horaris de menjar, o alguna tradició que digues, ui, això és molt estrany, què fan així? Pareix una secta. Sí que és de veres, els horaris de menjar són molt, molt, molt estrictes. O sigui, molt. I en Estats Units jo tinc gent que menja quan se'n recorda. Quan se'n recorda. Saps? O sigui, que igual mengen una volta al dia
En la meva família, per exemple, estan ahí picant tot el dia. Agafen unes papes, agafen un sàndwich, saps? Quan els entra un poquet de fam, agafen algo, però no tenen en plan a les 2 dinem. No, això és impensable. Clar. I els valencians organitzeu el dia segons el que mengeu. Exacte. Que per mi, a mi m'encanta, O sigui, jo ho dic, a mi m'encanta, per a mi és perfecte, perquè jo soc molt cuiner, m'encanta el menjar, m'encanta tot això, doncs està genial. Però la meva família és tot al revés. O sigui, sí. Començant perquè has dit som molt cuiner i m'ha vingut la imatge de tu fent els vídeos en una cullera de madera de cuinar. O sigui, ja sols en això ja es veu que eres molt cuiner, m'encanta. Sí. Com se't va ocorrir això ara que... No ho sé, jo vaig pensar, mira, no sé, vaig a fer alguna per a captar un poc més l'atenció, no pues sé. L'has captat. I ha funcionat. Ha funcionat, vale, perfecte, m'encanta. Que guai, sí. Que guai. I també quan lo del tot gira entorn al menjar, em recorda molt que jo tinc uns amics irlandesos que sempre que venien així era com que nosaltres era com, vinga, és hora de dinar, n'hi ha que dinar, encara que siguin les 3 ja dius, no se'n pot passar a les 4 ni a les 5, saps? I ells era com, no, però és que no tenim fam. I nosaltres com, què? O sigui, se menja igualment, o sigui, són les 3, n'hi ha que dinar, que siga un iogurt, saps? I ells, no, és que quan tinguem fam ja, i potser a les 6 de la vespre es posaven a dinar. I dius, claro, després per això n'hi ha tants guiris menjant una paella a les 6 de la vespre. Però això no se mos ocorreix a nosaltres. Sí, exacte. És clar, perquè ells segurament passaran tot el matí mirant coses o el que siga, fent turisme, a les 2 i 3 de la vespre encara estan a la platja i després tornen i diuen, ara tinc fam. Exacte, dius, què? Vaig a sopar, però això també els bars han d'estar oberts també per a ells, perquè a mi no són els que més consumeixen. Clar, exacte. I quan a les festes, hi ha alguna festa que t'agrada molt de València i que sí que la facis? Jo la veritat és que m'agraden la majoria de les festes. I és una cosa que també que me xoca, perquè en Estats Units no tenim festes, no tenim cultura. Un poc... No digues això. Ho penses realment? Jo crec que tenim menys cultura popular. Val, això sí. Vull dir, cultura tenim, però cultura popular ja no. O sigui, o és molt limitat a pobles separats. Que, bueno, el tema. Que així sí que teniu tradicions molt antigues, que estan molt guai, que no sé, per a mi, jo sempre dic la mateixa broma, que per a mi m'apareix tot molt europeu, saps? O sigui, tu estàs allí, un americà qualsevol, i tu dius, com són els europeus? Pues te dirien, tots els carrers de pedra, vestits d'algo, fent festes. I un castell, que està allà al fons. I un castell, el castell de Xàtiva. Això és l'imatge estereotípic d'Europa, tota Europa, com a monocultura. Com a monocultura. Així ens veieu, realment? Sí. Nosaltres que ens separem de tots per a dir que som valencians, ens veiem europeus. Així dos pobles entre si i se odien. Hem passat espanyols a europeus. Exacte. Però sí que és de veres. I per això a voltes veig, jo què sé, les falles, els moros i cristians, el corpus, tot això, que teniu tradicions superantigues, que són molt guai, que teniu actes particulars que feu, i al final tot és una excusa per tindre festa. Totalment. Que està bé, està genial. Ens encanta la festa, sí. Però és que als Estats Units no tenim això, realment, i per a mi és molt... me xoca prou, i clar, òbviament ara estic més acostumat, però sí que és de veres que dius que teniu una festa per a tot. O sigui, totes les setmanes quasi hi ha una festa o hi ha una excusa per a no sé què. Totes les festes de poble, per exemple, que per a mi eixa frase ni sé traduir-ho en anglès. Festes de poble? Això no existeix. No existeix, clar. Jo crec que ja no sols als Estats Units, és menys comú a qualsevol lloc, no? Clar. Però i lo bonico que és. Exacte, lo bonico que és. Vivim per les festes de poble, estem tot l'any esperant les festes de poble. Clar, i tu dius a un americà que sí, que en este poble està tot tancat durant una setmana sencera, està tot el poble de festa. I es pixen de la risa. Impensable. Vull dir, nosaltres tenim 3 o 4 dies a l'any i ja està. I gràcies. Creus que està relacionat també amb la dita viure per treballar? I així treballem per viure? Sí, clar. Totalment. Sí. Que recordo que ho dient en Emily in Paris i jo hi vaig dir, ostres, totalment nosaltres, sí, és molt important el nostre treball, però
jo sempre poso l'exemple de quan ixes al carrer, hi ha gent a les terrasses, sí o no, depèn de quina ciutat siga. Jo quan vaig anar a Montreal, jo vivia allí durant un any, a Canadà, i jo va arribar un punt que jo dia, si la gent, o sea, no viu. Així la gent treballa i estudia, no viu. O sea, on està la vida? On està? Vale que els dijous n'hi ha una festa i va tenir els estudiants, o tal, però realment la gent que vivia era la gent d'Erasmus. Però la gent d'allí és com que no veuen normal ni anar a un restaurant, ni fer-se les ungles, ni anar a un bar a fer-se una cervesa un dia qualsevol, ni anar al centre comercial així perquè t'apetís, ja no per comprar. Sí. Això també passa. Sí, de fet, sí, passa un mogolló això. I no sé, he perdut el... No passa res, no passa res. Que anava a dir alguna cosa. Ja portem 35 minuts, jo crec que està molt, molt bé, m'ho he passat superbé, i la veritat que és un dels episodis que podria estar 2 hores més i no m'enteraria de que hi ha una càmera i un micròfon. Bueno, un micròfon és difícil no saber-ho, però sí, la veritat que m'ho he passat superbé, i ja per acabar m'agradaria preguntar-te la pregunta que sempre pregunta a tot el món, que és una pregunta que a mi m'encanta. Quina és la teva paraula preferida en valencià? I si no se t'ocorrís, expressió, o el que siga, o frase. Val, te puc dir 2. Molt bé. Jo tinc una paraula que m'agrada molt, que és desficiós. Desficiós. Que m'encanta. M'encanta. Que és molt... que no té traducció en castellà, però en anglès sí. En anglès se pot dir antsy. Ah, sí? Antsy. I igual no és 100% el mateix en tots els contextos, però en general funciona molt bé. Molt bé. Sí, desficiós. M'encanta. I la segona? I la segona, que és una frase que és torna-li a trompar el xiquet. Que m'encanta perquè és molt valencià, això. És molt valencià, i ara que ho penso, és molt guai perquè la diu tot el món. Perquè normalment quan faig aquesta pregunta sempre hi ha com o un poble que la diu, o sempre és d'un dialecte, o de l'abuela típica que tal, però esta la podem dir tot el món, de totes les edats. I jo crec que això sí que és una bona representació de la cultura valenciana, al final. Molt bé, molt bé. Torna-li a trompa al xic. Exacte. Acabem així l'episodi, que guai. Bueno, moltes gràcies, Kevin, la veritat que ha sigut super, m'ho he passat superbé, he après un mogolló també, i crec que la gent, tant els filòlegs d'ací de la Universitat de València com gent que li interessa parlar valencià simplement, pot aprendre molt de tu i dels teus vídeos. Aneu a l'Instagram i al TikTok de Kevin perquè veureu meravelles i es pixareu de la risa si sou valencians, també et dic, i potser si sou anglòfons també, perquè jo piso la risa des de valenciana. Però sí, hi ha subtítols, o sigui que no hi ha excusa. És de veres, no hi ha excusa. Inclús la gent que vull aprendre anglès, també, per sentir així posar un poc l'oïda, també super bé. I també a totes les persones que esteu escoltant, per suposat, moltes gràcies. Podeu compartir, comentar tot el que siga, ja sabeu que a mi m'encanta, que la gent em doni un poc de feedback. I recordeu també que així tots són benvinguts. Si algú vol participar en el podcast i pensa que té realment alguna cosa que contar, jo acollisc a tots els multilingües, inclús bilingües, de tots els llocs. Ja no me limita a Espanya, de tots els llocs. I això seria? Algo que afegir? Jo crec que ja està, ho has fet fenomenal. Jo també m'ho he passat molt bé i gràcies per convidar-me. Molt bé, torna-li la trompa al xic. Exacte. Un beset, adeu, fins la pròxima. És que guai, molt bé.